Com cada dissabte d'estiu, la plaça de la catedral s'omple de festa, aquest cop de la mà de tres colles bastoneres de la ciutat. Es tracta de la segona edició de la Festa Catalana, un petit festival que al llarg de l'estiu difon la diversitat de la nostra cultura amb espectacles de castells, gegants i sardanes. Aquest estiu, joies gaudinianes com la Pedrera, la Casa Batlló o la Torre Bellesguard obren les seves portes també a la nit. S'hi organitzen visites íntimes i exclusives per conèixer de nou aquests espais modernistes i fins i tot sopars a la llum de la lluna acompanyats amb música en directe i una copa de cava. I l'Arc de Triomf serà l'escenari principal del Campionat Internacional Freestyle Barcelona Games que se celebrarà aquest dissabte i diumenge. Aquest gran espectacle de patinatge d'estil lliure reunirà els millors especialistes del món que competiran en diverses modalitats. Aquest estiu no us quedeu a casa, com veieu, hi ha propostes per triar i remenar.